un dissabte molt intens a la nostra població. Avui diumenge també tenim moltes activitats que compartir amb tota la gent que vulgui disfrutar de les festes de la Candelera. I per començar, este matí de diumenge estem a les instal·lacions del camp de tir Punta Calda, on està previst, si el temps ho permet, fer aquesta tirada de Candelera. Tenim amb nosaltres a Juan José, més conegut com a Canco. Bon dia. Bon dia, Ime. Bueno, ho parlàvem abans, no? Quants anys fent per Candelera lo tiro? No ho sé, però jo ja ho vaig conèixer. No sé si és que fa 40 anys o fa més. Abans, jo quan vaig començar a tirar vaig ser allí baix a la punta de Pixabaques. Van dir que m'havien dit que també allí baix a l'Alguer també s'havia tirat, i allí dalt al camp de futbol se feia molt la guella i també se van fer les tirades del plat. Però jo no ho sé, me penso que fa 40 anys o més, això ja no t'ho puc dir-te. I ara quants anys fa que esteu instal·lats aquí dalt? Bueno, nosaltres aquí dalt deu fer sobre uns 25 o 30, bé. Vull dir que en acabat dins-li lloc se feia, però només se feia per festes del poble i tot això. Però ara aquí, nosaltres dins-li en acabat, els dissabtes a la tarda, en acabat ja obrim tot l'any, a partir ara del 4 de març ja obrim, i ve gent a tirar i d'això. Molt bé, per poder participar en aquesta competició del dia d'avui, cal formar part del club o no? No, aquí pot vindre qualsevol a tirar. Mentre tinguis el permís d'arma i en acabat, l'únic que demanem és treure la federativa, que això ens ho demana de la federació, és com un seguro. I en acabat, tenint tot això, ja pots vindre a tirar. Aviam, si en acabat, per exemple, si ve algú i volgués tirar o així, només 2 tirades o que sí, ja no l'obligues. Però tot això ho fem també com un germanó. Bueno, lo tiro no sé si tirarem, però l'esmorzar està garantit, eh? Sí, l'esmorzar, sí. L'esmorzar és típic que no es pot fallar. No es pot fallar i, bueno, ja ho has vist, allí hi ha botifarres, hi ha llangonissa i en acabat també hi ha vi. També això és l'ajuda de l'Ajuntament. Ens ajuda la col·laboració de l'esmorzar, l'Ajuntament fica això, i en acabat l'ambient que hi ha i tot el rotllo. Vull dir, però l'esmorzar és típic que si no es fa aquí, malament. Ja pot ploure, però l'esmorzar s'ha de fer igual. Ens explicaves també que teniu projectes de futur aquí al camp de tir, d'infraestructura, també d'organitzar tornejos. Sí, bueno, ara nosaltres ja fa que portem, no sé si són 8 anys o alguna cosa així, i ara vam decidir formar un equip. No és per res, només és per anar a competir a Flix, per aquests poblets, i en acabat que també vingui gent i que ens coneixi el camp de tir oeste, perquè ve gent, però en acabat, si per exemple ve més gent, això seria millor. I per mediació dels companys que som d'aquí, que portem el tiro, i gent de fora que volia formar l'equip, volem formar un equipet. Ja ho sabem que no arribarem en temps d'arribar, però almenys anem a competir. Molt bé, doncs esperem que el temps se calmi una mica, necessitem molt l'aigua, però ara que pari un ratet este matí, ja plourà la setmana que ve, si convé, i que es pugui fer aquest campionat. Hi ha bons premis? Sí, no, de premis també està el premi de l'Ajuntament, que és el primer. Això ja, en acabat també hi ha el trofeu, hi ha un pernil, pel primer, segon i tercer hi ha trofeu i pernil. I en acabat, a part d'allí, en acabat hi ha part d'inscripció i ja està, que s'acabin els premis. No sé si en diuen haver 20, 25, en acabat tot això també col·labora, molta gent col·labora, les botigues del poble, i col·laboren en els trofeus i tot això, que nosaltres estem molt agraïts, és molt això, perquè si no en acabat, si ara ho haguessis de muntar tu sol del camp de tiro, sempre, no arribaries, però la miqueta que t'ajuden les botigues del poble, els seguros i tot això, podem ficar prèmits i bonics. Molt bé, doncs esperem que vagi bé i nosaltres anem a esmorzar perquè tenim una gana. Avui el temps no mos acompanya, però les ganes de festa no mos les acaba ni l'aigua. Vicent, bon dia. Bon dia. Baixem del camp de futbol, allí teníem els homes que estaven disposats a participar de la tirada, però de moment han hagut també d'aturar-la una mica, i ens han dit, aneu corrents cap al poli, que és allí on les majorets actuaran. Doncs efectivament el temps ens ha traicionat i tenim que fer un recorregut pel poble i a l'Ambelat, però com que s'ha tingut que moure altres activitats, hem decidit fer-ho aquí al poliesportiu, perquè ja estàvem preparats, ho farem, però ens comprometem a sortir un diumenge per fer un recorregut pel poble. I tant. Què és el que veurem aquí, Vicent? Aquí, en primer lloc, com que hem improvisat una mica, en primer lloc farem un petit tas
de les variacions que es fan pel carrer. I després faran 4 coreografies. I després, pues, aquí, l'actuació aquesta se basa així. Actuacions noves, i punts nous i variació. Quantes majorets tenim en l'actualitat? Pues, avui tenim baixes per força major. Tenim baixes per força major perquè un familiar pues, està ingressat a urgències i no poden sortir les noies. Però normalment som unes 30 noies. Han vist que hi ha fitxatges nous? Efectivament, dins de les veteranes, les filles de les veteranes han pogut participar i enguany han fet 3 fitxatges nous, 3 jovenetes. Bueno, a veure, m'expliqueu alguna cosa. Com te diuen? Gemma. Paula. Ariadna. I per què us aneu animat a fer de majoret? No sé. Tu no ho saps? Qui m'ho vol explicar? Perquè és xulo. Sí? I tu sabies que ta mare havia sigut majoret? Sí. Sí? Què t'explicava? Que com fer lo de majoret. Com feien les coses quan sortien a la Candelera, no? A la festa. Sí. Serà la primera actuació que feu vosaltres? Sí, la primera. Esteu una mica nervioses? Una mica. Sí? Una miqueta? No. Sí. Sí? Perquè vosaltres què fareu? Pues estirem a les banderes i farem una miqueta de cosa. Molt bé, segur que ho fareu la mar de bé. Sou unes artistes, eh? La seva actuació estava previst més aviat pel carrer. Les demostracions més aviat estaven parades. Però bueno, sortirem un altre dia perquè es pugui lluir, com ho he dit. Molt bé, Vicent, moltes gràcies. Moltes gràcies a les majorets per donar-nos la seva nota de color també a les festes. I bueno, com diem, el temps no mos acompanya, però les ganes de xalar no mos les acaba. Molt bé, moltes gràcies.
gent. Com sabeu, avui l'acte el teníem previst a la plaça Joan Miró. El temps ens ha fet que haguéssim de vindre cap a la... If I had it in my power, if it runs for every girl to have you, you love made it all what way. Esperem que passéssiu unes bones festes. En primer lloc us he de demanar que se partíssiu el màxim possible perquè tindrem que actuar les majorets, ho han fet al poliesportiu, ahir teníem més lloc i aquí ho intentarem a la petició de l'alcalde i del regidor. Bueno, i en aquests moments està plovent, però volíem fer l'entrevista de Candelera amb les pubilles, també l'hereu. Estem aquí tots apretadets, tots rejuntets. Heu menjat tonyina? No. Sí. Bueno, hi ha que us ho agrada, hi ha que no us ho agrada, però bueno, s'ho esteu passant bé esta Candelera? Sí. A veure, què mos diu l'hereu? Pau, com van les festes? Bé. Què destacaries? Què és el que t'ha agradat més de tots aquests dies? Tot. M'ha agradat tot. Molt bé. I la pubilla infantil? Pues a mi m'ha agradat anar als caballitos. T'ha agradat anar a la fira? I alguna cosa més? Sí. Anar amb les pubilles grans. S'han portat bé les grans? Sí, són divertides, són guais? Sí. Ah, molt bé, això és molt xulo, eh? Anna, enhorabona, ets la nostra pubilla. Com va la Candelera? Bé, molt bé, una Candelera diferent, molt bé. Sí, sí. Què és el que tu també destacaries de tot el que heu viscut fins al dia d'avui? No ho sé, tot, la professor, estar amb els petits, aquí ara mateix, tot, una mica. Tot. Què és el que teniu previst fer? Avui anirem a dinar amb ells i després als caballitos i als cubanos. Ah, perquè avui hi ha ball, eh? Avui hem de ballar esta tarda amb los cubanos. Què, l'Alexia, què diu? Ballaràs o no? Sí. Ets balladora? No. No? Però bueno, avui has de ballar, eh? I Pau, què és ballador? Sí. Sí, te va la marxa? Sí. Això està bé, que és Candelera, eh? I què teniu pensat per dinar? Què teniu de menjar avui? Macarrons, també? No sé. Sorpresa? No ho sabem, no ho sabem. Alexia,
Tu què vols per a dinar avui? Macarrons també? Sí, T'agraden els macarrons, i després Carneta, molt bé, molt bé. Bueno, jo no sé si els que esteu aquí voleu acabar de dir-nos alguna cosa sobre la Candelera. Com ho porteu? Una mica mal, la festa és molt dura, Sí, és millor anar al col·le i a l'institut? Sí. Bueno, mira. Aguantem, ja. Bueno, algo dura de ser perquè perdeu la veu moltes. En canvi, quan aneu a l'institut, no passa. Malaltes s'aposta. L'aigua, clar, és l'humitat que tenim estos dies i llavors afecta a les cordes vocals, no? Sí. Clar que sí. Bueno, si voleu... Oh, com està plovent! Mireu com plou! Bueno, aprofitem per a felicitar a tota la gent que mos mira a través de la tele La Candelera. A la de 3, tots visca la Mare de Déu de la Candelera, vale? Va, a la de 1, a la de 2 i a la de 3. Visca la Mare de Déu de la Candelera! Visca! 2, 3... Molt bé. de ploure i tothom hem pogut baixar aquí a l'Envelat a disfrutar d'aquesta magnífica festa amb aquests cubans que ens fan ballar a totes i a tots. La veritat és que ja no volem treballar més, tirem lo micro, anem a buscar un gin tònic que mos l'hem guanyat i a ballar. Bona Candelera a tots! Y a la izquierda el hombre que se queda cuidando a los niños en la casa. ¡Dale, dale! ¡Cógelo! ¡Sigue así, chicos! ¡Se fue! Y solamente da un grito, así. ¡Un grito! ¡Sube los brazos! ¡Sube, sube! ¡Ahora! ¡Echa la cadera! ¡Echa la cadera! ¡Echa!
que soñaba sin cesar y a perder, ya lo ves.